ell patix o ell pateix. El xitxe del Cabanyal respon d'avui, dialectologia. En la tercera conjugació tenim verbs incoatius i purs. Els incoatius tenen l'interfix eix, els purs no. Els purs són tota esta llista i els incoatius són la resta. Bàsicament els de l'esquerra pronuncien patix i els de la dreta pateix, i si fan vocal neutra, pateix. La línia no és del tot recta, però podeu observar com s'han documentat als anys 50 del verb podrir persones que tant a l'esquerra com a la dreta en la transició pronuncien podreix, per així. Per a que en la nostra llengua la X es pronunciï xe, li fa falta a l'esquerra una I. Caixa, peix, pixar, coixa, bruixa. Jo preferix escriure pateix i si eres occidental pronunciaràs patix, si eres oriental pateix. Però ortogràficament també pots escriure patix perquè només necessites una I a l'esquerra. No cal que patiu, patidors.